Molt bona tarda. Avui a la Furgó he vingut fins la Canonja per visitar la Fundació Tupromi, que acaba de guanyar un premi dels de la ONCE de Catalunya Solidària, no? No sé ben bé aquest nom, però bueno, aquí al costat m'acompanya la directora, la Eva Calvés, que ens ho explicarà. Genial. Molt bona tarda, Eva. Hola, molt bona tarda. La Fundació Tupromi, que us dediqueu a la inclusió social i laboral de la gent amb capacitats diverses, amb discapacitat intel·lectual i de mobilitat. Com rebeu aquesta notícia i clar, com us fa sentir després de tants anys de treball, no? Home, rebre la notícia amb molta il·lusió i molt contentes de rebre-la perquè és un reconeixement a la nostra feina. De fet, el premi no és un premi econòmic, és un reconeixement i per nosaltres això és fantàstic perquè és això, no? És reconèixer aquesta feina que fem amb totes les persones amb discapacitat i amb totes les persones, els joves, en risc d'exclusió social. És una manera de dir-vos, literalment, de esteu fent bé la vostra feina i entenc que això per un professional és el millor que et pot passar, no? Sí, sí, tant, perquè tots els que estem aquí, tots els professionals que estem aquí, la nostra feina és la nostra vocació. I rebre aquest premi com a reconeixement d'això, home, doncs molt contentes. I una motivació per seguir, no?, ajudant a totes aquestes persones que venen cada dia aquí. Sí, sí, i tant. Una motivació molt gran per donar oportunitats, no? Que al final és el que nosaltres volem, donar oportunitats a les persones amb discapacitat i a les persones, als joves en risc d'exclusió social, una oportunitat a la gent que realment s'ho mereix. I que a part porteu molts anys fent-ho, no? Perquè si no m'equivoco vau néixer el 82? 82, el 82. Fa 42 anys que estem aquí a la Canonja, sí, sí. Portes des del 82? No. No. Jo porto aquí 4 anys ara ja. Sí, 4 anys. I, bueno, molts anys al centre obert, amb tots aquests anys també molta evolució, molts canvis i molta adaptabilitat a les noves maneres de fer, a la societat i... Sí, perquè el món a l'any 82 i com es concebia les persones amb discapacitat versus com les veiem i com les tractem el 2024, també ha canviat molt. Sí, sí, és que no, evidentment no té res a veure, no? I fins i tot el 1982 es feia servir una terminologia que avui en dia s'ha tret de la Constitució, s'ha tret de tots els diccionaris, no? O sigui que, evidentment, ja només amb això hi ha hagut un canvi i una evolució positiva molt important. I ara et faré una pregunta, perquè no sempre... Costa molt saber de quina manera correctament ens hem de referir a les persones amb capacitats diverses, discapacitat. Des del punt de vista d'una professional, quina és la manera? Com us hi dirigiu vosaltres? Nosaltres parlem de persones amb moltes capacitats. O sigui, nosaltres intentem no fixar-nos en les seves discapacitats, sinó fixar-nos en les seves capacitats. Així que nosaltres intentem fer servir la terminologia. A vegades fem servir la terminologia discapacitats, però per nosaltres són persones que realment tenen moltes capacitats o capacitats diferents. Exacte, o sigui, conceben el món o fan les coses o pensen d'una manera diferent. El que passa que com hem establert que la normalitat és una i ells estan fora d'aquest espectre, doncs ja se'ls ha assenyalat, no? Sí, sí, sí. I no, o sigui, nosaltres aquí estem convençuts que hi ha gent que pot fer moltíssimes coses i coses molt grans. I bueno, és només ampliar la mirada i veure que hi ha persones que potser no podran fer una cosa, però una altra cosa segur que sí que la podran fer. I que la faran igual o millor que nosaltres, no? La Fundació Tupromi, que és un projecte que pertany a la Fundació Catalunya La Pedrera i que teniu, diem, dos àmbits d'actuació, no? Per una banda teniu el servei d'ocupació, que és justament el que tenim aquí darrere, no? I per altra banda tot el tema de l'atenció diurna. No sé si ens pots explicar ben bé les dues parts. Sí, com a atenció diurna, nosaltres tenim un centre ocupacional, tenim un servei de teràpia ocupacional i properament al setembre obrirem un servei d'ocupacional d'inserció. El servei de teràpia ocupacional tenim ara mateix 52 persones amb discapacitat, són persones que per les seves capacitats no es poden incorporar al mercat laboral, però venen aquí com el seu centre de dia, estan aquí de 9 a 5. I per un altre cantó tenim la part més laboral, que és la part on tenim contractades persones amb discapacitat, i també joves en risc d'exclusió social, que fan doncs, totes aquestes feines que estan fent ara mateix, no? Que són principalment manipulats industrials, també envasat de fruita seca ecològica,
digitalització documental i serveis a les empreses. Que de fet són persones que estan contractades i que al final, vull dir, que reben diners per la feina que fan, no? Sí, sí, evidentment, són persones que estan contractades i que tenen la seva nòmina, tenen el seu contracte i tenen els seus drets i els seus deures com a treballadors, com qualsevol altre treballador de qualsevol altra empresa. L'única diferència potser és que en una empresa anirien a treballar exclusivament i aquí venen a treballar, però a banda nosaltres també treballem altres temes que puguin estar relacionats amb l'adquisició de competències, amb l'entrenament, amb les capacitats per treballar, en com anem a buscar una feina, com ens podem incloure en el mercat laboral ordinari, podríem dir. O sigui, reben també aquest suport. Hem parlat abans, no?, que des del 1982 ha plogut moltíssim, han canviat moltíssim les coses, no?, la terminologia. Quina és aquella cosa que consideres que de cara al futur hi hem de posar el focus, no? Per nosaltres, molt important, la sensibilització a la societat i la sensibilització a les empreses. O sigui, les empreses considerem que han de ser prou sensibles com per poder incloure persones amb discapacitat en els seus equips, així com també joves en risc d'exclusió social que ja han passat, ja han tingut una primera experiència laboral. Jo crec que les empreses haurien de poder obrir aquesta la ment a incloure en els seus equips persones que tinguin una discapacitat o joves que potser és més complicat que acabin entrant al mercat laboral. La Fundació Tupromi, que us ha rebut aquest Premi Solidari de la 11 Catalunya 2024, però que queda anar-lo a buscar, que això serà el dia 11 de juny a Girona, no? Sí, sí, anem dimarts, ens anem cap a Girona a buscar el premi. I res, suposo que us tocarà, no?, fer una cosa que no esteu habituats, que és pujar a l'escenari, agafar-lo. No sé si hauràs de fer un discurs i tot. No m'ho han dit, però vist les gales anteriors, entenc que sí. Entenc que sí. Doncs res, Eva, moltíssimes gràcies i moltíssimes felicitats de la feina, que estem convençuts que continuareu al 100% com fins ara. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres. I amb vosaltres ens veurem a la propera Furgo, que ja ho sabeu, aquí cada dia és diferent. Que vagi molt bé. Adeu.